Benvinguts, amics del ciclisme, a la 14a edició de la Volta a Menorca BTT. Una prova diferent, una prova especial, plena de sorpreses, novetats i peculiaritats que la converteixen en una cursa única. Dividida en 3 etapes, disputada de divendres a diumenge i amb 3 poblacions diferents acollint la sortida. De les seves particularitats, així com de la seva història, ens en parla el president de la Penya Ciclista Ciutadella. Es una marcha cicloturista no competitiva y que la finalidad que tiene es de disfrutar, no correr y pasarlo bien. Una de les senyes d'identitat d'aquesta Volta a Menorca BTT són els seus voluntaris, base indispensable per a dur a terme aquest esdeveniment. Nos movemos sobre unos 70-80 voluntarios que quedan repartidos con los guías, que son las vacas, y después hay los voluntarios que hacen cruceros, avituallamientos y eso, unos 80. Així doncs, amb els voluntaris preparats, la primera de les 3 etapes amb inici i final a Maó és, sens dubte, un dels atractius d'aquesta cita al Cent Nocturna. Les raons de realitzar-se íntegrament de nit. Pere Ferrer, responsable de control i seguretat d'aquesta volta, ens ho explica. Bueno, arrancamos de noche la volta porque es habitual que podamos ofrecer en cada edición 3 etapas. Este año empieza el sábado, mañana, y al ser un fin de semana ordinario, 3 etapas solamente caben si esta noche podemos ofrecer una nocturna. Esta etapa de hoy tiene 32-33 kilómetros. Poco desnivel acumulado, es prácticamente llana, es bastante rodadora, un recorrido muy sinuoso. Incluso los mismos menorquines van a tener momentos en que no sabrán en dónde están. Es un entramado de caminos muy especial que antiguamente daba acceso a muchas de las fincas agrícolas de esta parte de la isla. Gran parte del recorrido de esta noche transcurre por estos senderos tan estrechos. Pocs minuts després de 9:15 del vespre i després del protocolari tall de cinta, els 500 participants inicien els 3 dies de ciclisme per Menorca. Un dels primers punts de pas és el Camí Negre. Un pas estret pel qual els ciclistes s'endinsen fins a arribar a Beniparraig. Una espectacular cala on van poder gaudir d'unes increïbles vistes del mar en calma sota una imponent lluna. I de Beniparraig a Benibeca, una fabulosa població famosa per les seves típiques construccions en color blanc. Precisament d'aquest color, de color blanc, era el far que il·luminava i guiava els participants d'aquesta Volta a Menorca BTT al seu pas per l'Illa de l'Aire. Abans d'arribar a meta i completar els poc més de 30 quilòmetres del recorregut, els ciclistes van poder gaudir del Caufà, una de les cales més boniques de la zona. D'aquesta manera, els participants van desembocar progressivament fins a la línia de meta i acabar gairebé a mitjanit amb la primera etapa de la Volta a Menorca BTT. Es la primera experiencia que tengo así en nocturna y bueno, me ha encantado. Pues la verdad que me ha gustado mucho porque aparte como habían tantos ciclistas, todos llevamos unos focos que alumbran mucho y parecía casi de día. Pues muy bonita, muy agradable, súper bien organizada me parece. Es otra Menorca, es una Menorca más rural y más desconocida. Es la cara salvaje de Menorca. Després de l'etapa nocturna de Maó, arribava el moment de Ciutadella, a l'altre costat de l'illa de Menorca. La plaça d'Esborn acollia la sortida de la segona etapa, la reina segons l'organització, a més de tenir els més petits com a protagonistes. Venga, vamos. Hoy hacemos la etapa de promoción, que es una etapa que va dirigida a niños de 7 a 15 años. Nosotros como club tenemos una escuela de ciclismo, donde promocionamos todos estos valores de participación, de competir, pero competir sanamente, de disfrutar del paisaje. Com ja dèiem, Ciutadella acollia l'etapa reina, una jornada amb certa dificultat, però amb racons espectaculars d'aquesta zona de l'illa. Se van a encontrar la etapa reina de esta edición de la Volta a Menorca BTT. Una etapa que no es muy larga, 62 kilómetros,
y un desnivel acumulado de unos 900 metros. Parece fácil, pero no lo va a ser. Es un territorio muy complejo, orografía muy escarpada en el norte de la isla, en la parte central del norte de la isla, paisajes extraordinarios, pero de una extremada dificultad. Nos atrevemos en esta zona para poder ofrecer los paisajes y las vistas que se van a encontrar. Després de completar el protocolari i control de signatures, així com el tall de cinta, els 500 participants, a més dels 35 nens de l'etapa de promoció, prenien la sortida. Com no podia ser d'una altra manera, l'etapa reina amagava moments i llocs increïbles, com el barranc del Jandà, el més profund de Menorca, i el qual va portar els ciclistes fins al Camí Reial. Es tracta d'un camí amb una peculiaritat, i és que està envoltat per alzines centenàries cuidades al detall i de forma exquisida pels voluntaris de Ferreries. Abans d'arribar a l'avituallament, un moment per visitar alguna de les platges més emblemàtiques de la zona, com la de Vinimalà, Cala en Calderer, el Pilar o, per descomptat, Cala Pregonda, on alguns encara aprofitaven les bones temperatures de l'illa per prendre els últims banys de la temporada. Moment per l'avituallament, per recuperar forces a la zona dels al·locs, zona, per cert, on finalitzava l'etapa de promoció per als més petits que també han volgut gaudir d'aquesta Volta a Menorca BTT. Després d'un ràpid pas pel Pla de Sant Joan, arriba el moment més esperat, amb el pas pels arcs de meta per finalitzar una etapa difícilment millorable. Ja a la línia de meta, l'actual campió d'Espanya de cross-country en categoria cadet i natural de Ciutadella ens dona la seva visió d'aquesta Volta a Menorca. Bueno, es muy bonito, al final vas por toda la isla que entrenas todo el año y con un ambiente con mucha gente y con los amigos muy bonito. Una altra de les ciclistes més destacades de l'illa, com és la jove Núria Bosch, tampoc s'ha volgut perdre una cita a la qual acudeix des de que va començar a anar en bicicleta. Súper guay poder ver que tanta gente se reúne aquí en nuestra tierra, para decirlo de una manera, y que somos una isla, pero realmente viene súper de gente. Cada año son diferentes las rutas y la verdad que súper bien. Terminar ya es ganar. Després de Maó i Ciutadella, moment perquè la Volta a Menorca BTT visiti Aló, el cor de l'illa de Menorca. I qui és el cor d'aquesta prova? Són, per descomptat, les vaques. Són voluntaris degudament uniformats, amb una funció molt especial. Son los guías de la carrera, son los acompañantes, los que siempre animan al grupo. Ellos tienen muchos cometidos repartidos. Habrá un grupo de guías que va delante del grupo, marcando ritmo. Ellos llevan un timing específico que no se puede sobrepasar. Y otros guías específicos como mecánico en ruta, sanitario en ruta, incluso llevamos un DESA en ruta por si fuera necesario. Cualquier imagen que se precie de Menorca tiene su vaca en esa postal. Nosotros también ponemos ese símbolo en la volta. Amb les vaques preparades per guiar els participants, arrencava l'última etapa d'uns 50 quilòmetres amb gairebé 800 metres de desnivell acumulat. Una jornada que discorre per l'interior de l'illa amb racons inèdits fins al moment. Destaquen diversos punts per sobre de la resta, com el Camí d'en Rossi, Subaida, Songall o Viniguarda. L'etapa en forma de 8 anava a visitar la zona interior de l'illa amb zones espectaculars, primer pel sud i després pel nord, on els participants anaven a gaudir d'un recorregut únic. També van poder gaudir de l'avituallament de Subaida per recuperar forces i completar aquesta darrera etapa de la Volta a Menorca BTT. I els hi faria falta recuperar forces perquè la tercera jornada comportava una petita trampa en pujar part del punt més alt de l'illa, el Monte Toro. La plaça del Ramal va rebre després de gairebé 50 quilòmetres els finishers d'una prova que al llarg dels seus 3 dies de competició ha fet gaudir dels racons d'aquesta espectacular illa. I quina millor manera de celebrar el final de la 14a Volta a Menorca BTT? Doncs amb un dinar familiar i un concert per posar la cirereta al pastís.
A més, els participants més grans, així com els més joves, entre d'altres, van ser guardonats per l'organització. Us esperem l'any vinent.